La Generalitat de Catalunya i les entitats municipalistes fan front comú per reclamar a l'Estat que inverteixi a la xarxa de Rodalies i que ho faci ja. El Departament de Territori i Sostenibilitat, l'Associació Catalana de Municipis, la Federació de Municipis de Catalunya i l'Ajuntament de Barcelona han signat un manifest que es farà arribar a tots els consistoris en forma de moció perquè el puguin subscriure als respectius plens. La iniciativa és un pas més a la via judicial oberta pel govern català, que ja ha presentat un requeriment previ a DIF perquè compleixi amb les seves obligacions de mantenir la infraestructura ferroviària en condicions. Es tracta d'un pas previ a la interposició d'un recurs contenciós administratiu davant de l'Audiència Nacional per inactivitat de l'administració. El que necessitem és inversió en majúscules i aquesta és la base d'aquest manifest que hem plantejat avui. Volem que hi hagi aquest compromís d'inversions i volem el traspàs de totes les competències sobre les infraestructures ferroviàries a la Generalitat de Catalunya. Volem recursos i volem poder polític. Si això no ho podem fer negociant, hem decidit obrir una via judicial per garantir aquestes inversions. Rull ha insistit que calen respostes i solucions immediates davant la inacceptable caiguda de la puntualitat a causa de la severa manca d'inversió. El conseller ha concretat que dels 4.000 milions del pla de Rodalies només s'ha executat un 10%. Dels 306 milions d'actuacions prioritàries, únicament el 2%. I del que Adif va pressupostar l'any 2015, només s'ha executat un 25%. El text de la moció insta l'Estat a realitzar amb caràcter urgent les inversions per desactivar les limitacions temporals de velocitat per garantir un servei digne als usuaris. A més, el manifest insta la Generalitat a no acceptar cap canvi en els horaris de Rodalies que empitjorin els temps de viatge si no es disposa de la informació detallada sobre els motius, de la inversió concreta que es durà a terme i de la data en què es preveu recuperar el temps del viatge. L'Ajuntament de Terrassa està duent a terme obres de reforma a l'skatepark de Sant Llorenç per tal d'adequar-lo a les necessitats dels usuaris. Durant els dos mesos que es preveu que durin les obres, es portaran a terme diverses modificacions a partir de les peticions que han adreçat al consistori les persones que acostumen a utilitzar aquestes instal·lacions. Entre les actuacions incloses al projecte, destaca la construcció de dos elements que multiplicaran les possibilitats de maniobres als usuaris. D'una banda, una tarima amb 5 graons, element habitual en molts skateparks, i d'altra, un altre element típic d'aquests equipaments. Es tracta de dues rampes enfrontades amb un espai de separació d'un metre entre les dues. També està prevista l'eliminació de part dels murs que hi ha a la part central per tal de guanyar espai per patinar a la zona interior. Finalment, s'aprofitarà l'actuació per realitzar una reparació general del paviment als punts on s'ha fet malbé per la utilització. Els treballs s'han encarregat a l'empresa Eurocatalana Obres i Serveis per un import que supera els 24.000 euros. L'skatepark de Sant Llorenç està situat a la cruïlla de l'Avinguda del Vallès i al carrer del Montcau. Es va crear el 1995 i l'any 2013 va ser remodelat. El conjunt d'elements abasta una superfície d'uns 1.100 metres quadrats. Continua el procés de participació perquè la ciutadania elabori el Pla d'Acció Municipal de 2017, també conegut com a PAM. Aquest dilluns s'ha celebrat una nova sessió informativa. El Centre Cívic Alcalde Morera ha acollit l'Audiència Ciutadana de l'Àrea de Drets Socials i Serveis a les Persones. A la sessió hi ha participat la tinent d'alcalde, Rosa Maria Rivera, a més de regidors i regidores de l'àrea. Ha estat la tercera audiència que se celebra dins del PAM. Es tracta d'un procés participatiu en què la ciutadania és la protagonista i pot assenyalar quines són les seves necessitats i prioritats i quins són els temes que més li preocupen. L'objectiu final és elaborar un full de ruta comú que marqui l'acció de govern dels propers anys. Amb aquesta iniciativa, l'Ajuntament de Terrassa posa en marxa el procés de participació perquè la ciutadania elabori el Pla d'Acció Municipal de l'any 2017, que servirà com a prova pilot d'un projecte de participació innovador. La Comissió Política de Qualitat Democràtica, formada per tots els grups municipals, ha dissenyat una metodologia de participació que s'incorpora de manera estable a l'elaboració dels PAM que han d'acompanyar els pressupostos municipals. Les properes audiències públiques del PAM seran al setembre. El dia 13, el Centre Cívic Avalí Estranger acollirà la de l'Àrea de Desenvolupament Econòmic, Indústria i Ocupació. El dia 15 se celebrarà la de Cultura, Innovació i Projecció de la Ciutat al Centre Cívic Maria Aurèlia Campmany. Totes dues seran a les 7 de la tarda. Universal.
La regidora de Qualitat Democràtica, Meritxell Lluís, ha estat nomenada com a representant de l'Associació Catalana de Municipis i Comarques, al Consell d'Associacionisme i al Voluntariat de Catalunya. Lluís ha estat escollida entre tots els regidors d'ajuntaments adherits a la CM. El Consell és un òrgan consultiu i d'assessorament del Govern de la Generalitat en matèries associatives i de voluntariat. Té l'objectiu de desenvolupar programes i projectes per aconseguir que el voluntariat i el món associatiu català augmentin el seu creixement i la seva consolidació. Es tracta d'un òrgan de composició mixta, en formant part el Departament de Treball, Afers Socials i Famílies, el sector associatiu i de voluntariat de Catalunya, entitats significatives en la vertebració territorial, una entitat en representació de l'associacionisme i el voluntariat juvenils, les organitzacions sindicals i empresarials més representatives de Catalunya, les entitats d'iniciativa social i d'iniciativa mercantil del sector i, per últim, les organitzacions del món local. El Centre Excursionista de Terrassa ha acollit aquest dilluns la presentació del llibre Amb el català fem pinya, una publicació impulsada per la Plataforma per la Llengua que recull l'experiència de 14 persones nouvingudes en el seu procés d'arrelament a la nostra societat. Es tracta d'una sèrie de testimonis de procedències molt variades, els quals resideixen actualment en diferents punts del domini lingüístic català. Un projecte que posa en relleu el rol primordial que les associacions poden exercir com a espais d'aprenentatge de la llengua catalana i d'integració social. Que ells siguin referents per a altres persones dels seus col·lectius perquè vegin, no, que aquesta integració en un entorn o aquesta integració en un barri a través d'aquestes entitats doncs pot servir, no, com a eix vertebrador en aquest entorn més proper. Un dels 14 protagonistes és el senegalès Al Hosseinou. Resident a Terrassa des de fa 5 anys, el seu interès per aprendre el català el va portar al Centre de Normalització Lingüística. Actualment, després d'un temps d'aprenentatge amb el suport d'una parella lingüística, aquest jardiner de 41 anys es comunica amb facilitat tant a la feina com en qualsevol altre tipus d'entorn. Un exemple del seu arrelament és la seva participació en la companyia de teatre Punt i Seguit, a través de l'obra Lampedusa. Para aprender català no es difícil para mí, porque como yo parlo francés, es una lengua más fácil para mí. Y vaig estudiar molt, y molt duro para arribar a parlar el català. Pero como yo tengo una pareja lingüística que me ayuda molt, es això que siempre em facilita les paraules. A banda del català, el llibre inclou 7 llengües més, que són l'àrab, el romanès, l'anglès, el wolof, el mandica, el francès i el castellà. Els responsables de la iniciativa valoren l'experiència de forma molt positiva i no descarten realitzar-ne una segona edició. La Diputació de Barcelona ha presentat el projecte Vies Blaves, una iniciativa que neix amb l'objectiu de fer transitables els 300 quilòmetres de recorregut que hi ha a les lleres dels rius Llobregat, Anoia i Cardener. El projecte és pioner al sud d'Europa i implica 65 municipis que sumen més d'un milió d'habitants. L'objectiu és recuperar o construir un seguit de camins entrellaçats entre si als marges d'aquests tres rius i que han de servir per fer trajectes a peu, en bicicleta o a cavall per diferents indrets amb un gran atractiu patrimonial i natural. Uns trajectes que serviran per potenciar l'activitat turística i esportiva a les diferents comarques de Barcelona implicades, com el Vallès Occidental, el Baix Llobregat, el Bages, el Berguedà o l'Anoia. Fixin-se la potència, el munt de municipis, la gran ambició que hi hem posat, però també la seguretat de que aquest és un projecte d'inspiració europeu i fins i tot li diria en alguns casos dels grans park trails americans. Jo tinc la sensació que amb aquest projecte estem aconseguint fer del nostre país un territori amable, un territori sostenible, un territori que reconeix el seu patrimoni. Utilitzem justament l'urbanisme per acostar el medi ambient a la gent. Aquest és, diguem-ne, l'esquema bàsic de treball. Estem parlant d'un projecte molt potent, estem parlant d'un projecte que és inèdit al sud d'Europa, és a dir, 300 quilòmetres d'itineraris previanants i bicicletes habilitats per seguir el curs de tres rius, això no passa enlloc més en el sud d'Europa i, per tant, des d'aquesta perspectiva nosaltres en volem ser pioners.
El primer pas per dur a terme el projecte Vies Blaves serà l'aprovació per part de la Generalitat d'un pla director urbanístic que doni seguretat jurídica a tots els municipis afectats. Un cop aprovat el pla, d'aquí a un any es procedirà a licitar les obres perquè puguin començar a principis de l'any 2019 i s'acabin un any després. El projecte compta amb un pressupost de 25 milions d'euros. El primer equip del centre parroquial Sant Cristòbal ja ha posat en marxa la maquinària de cara a una temporada il·lusionant. Després d'aconseguir l'ascens a primera catalana amb un brillant final de Lliga, el conjunt de Can Anglada afronta el repte de mantenir la nova categoria amb un bloc que presenta importants novetats. Una de les més destacades és la del nou entrenador, Oliver Vallabriga, que substitueix a Quique Castro, després que aquest marxés al Terrassa Futbol Club 1906 per decisió personal. Vallabriga se sent satisfet amb el nivell de la plantilla dins de les possibilitats del club. Bueno, el principal objectiu era mantindre els jugadors de l'any passat, la base, no? Són 8 o 9 jugadors que continuaran i després pues, bueno, fitxar el que resta, no? Una miqueta ens hem basat en, bueno, sobretot en el pressupost, és un pressupost limitat i sobretot amb la filosofia del club, que són jugadors joves, que siguin de Terrassa, que siguin d'aquí, que poden jugar, donar-li l'oportunitat de jugar una bona categoria a un club de la seva ciutat, que no es tinguin que marxar fora. La confecció de la plantilla respon en gran part a l'acord assolit el passat mes de març amb la Unió de Futbol Base Java i Terrassa per donar continuïtat al futbol formatiu de la ciutat. D'altra banda, Oliver Vallabriga, que l'any passat va entrenar a l'Avià també a Primera Catalana, assegura que en aquesta categoria tots els rivals són de gran exigència i indica que adaptarà el dispositiu tàctic a les característiques dels seus jugadors. Bueno, l'estil de joc té que ser competir. Nosaltres tenim una idea, però després tenim que veure els jugadors també i buscarem entre tots la idea que millor li vagi als jugadors. No som un entrenador de tenir una idea fixa i, bueno, tinc la meva idea, però després tenim que veure els jugadors, com s'adapten, com no, què serà el millor que podem aportar i al final que decidim sigui el millor per l'equip. Per la seva part, el president de l'entitat, Miguel Ángel Moreno, expressa la seva satisfacció per haver recuperat la categoria perduda ara fa 2 anys. Bueno, para San Cristóbal y en especial para mí significa volver a la categoría que ya bajamos hace 2 años. Y significa, pues bueno, quieras o no quieras, jugar en Primera Catalana, un equipo de barrio, jugar ante equipos con pueblos, ciudades y todo, pues es un orgullo para Terrassa y para el barrio. Enquadrat al grup 2 de la Primera Catalana, el Sant Cristóbal debutarà el 4 de setembre al camp del Reus Deportiu B. Pel que fa a la pretemporada, l'equip de Vallabriga disputarà el seu primer partit contra el Sabadell B, de tercera divisió. Aquest amistós es jugarà diumenge a 8:15 de la tarda al Municipal de Can Anglada. L'equip juvenil de la Unió de Futbol Base Java i Terrassa ha començat aquest dimarts la pretemporada per preparar el segon any consecutiu jugant a la Lliga Nacional. Una irregular segona volta en la temporada passada va fer que el conjunt agarenc no pogués retornar a la divisió d'honor. Per ser competitiu, el Java ha confeccionat un equip amb jugadors de la casa i 7 incorporacions noves, destacant el retorn al club d'Adrián Gómez Picón, que en les últimes temporades ha estat al Futbol Club Barcelona, i Marc González, de l'Espanyol. També s'incorporen 2 jugadors procedents del Sant Cugat, 2 del Can Rull Tronchoni i 1 del Sant Andreu. Dani López és l'entrenador. Es marca com a objectiu inicial la permanència, sense descartar altres opcions. L'any passat ens vam quedar a les portes, vam fer una gran primera volta i al final, a l'última hora, ens vam quedar, no?, amb una mica la sensació de que se'ns havia escapat a l'última hora, no? A veure, l'objectiu és anar partit a partit. Com he dit, és una plantilla molt jove i primer de tot ens hem d'adaptar. A partir d'aquí ens anirem marcant fites i objectius a poc a poc. El primer macroobjectiu, per dir-ho d'alguna manera, és la permanència. A partir d'aquí anirem sumant, però hem de ser realistes, hem de tenir els peus a terra i hem d'anar partit a partit. Dani López s'estrena en el càrrec com a tècnic del primer equip del Javac després de passar per les categories inferiors del club. No amaga que per a ell és un repte entrenar el juvenil de Lliga Nacional. Bueno, és un repte perquè porto molts anys en el club, serà la meva 10a temporada en el Javac i bueno, he passat per totes les categories, infantil preferent, divisió d'honor, cadets, juvenil preferent i bueno, evidentment doncs, el repte de tot entrenador que està en el Javac i que s'estima el Javac és poder portar el juvenil A, està clar. El Javac debutarà el 28 d'agost en partit oficial. Serà el 9 Congost contra el Manresa en la primera jornada de la Lliga Nacional Juvenil. Abans i durant la pretemporada disputarà un total de 8 partits amistosos, el primer d'ells aquest dissabte al Camp del Mollet.
104.403. Aquest és el nombre de visitants que ha registrat el Museu Nacional de la Ciència i la Tècnica de Catalunya durant el 2015. Una xifra que representa un increment de públic d'un 15% respecte a l'any anterior. Aquest nombre registrat és el més alt en els 31 anys d'història d'aquest equipament museístic. El MNACTEC encapçala així el rànquing de les visites a museus i col·leccions de la província de Barcelona, excloent-ne la capital. Són dades que s'extreuen de la publicació Estadístiques de Turisme 2015, Barcelona, Ciutat i Entorn, editada per l'Ajuntament de Barcelona, la Diputació de Barcelona i el Consorci de Turisme de Barcelona. El Museu de la Ciència el segueix el Museu del Cau Ferrat de Sitges, que durant l'any passat va rebre 99.800 visitants. Un altre equipament de Sitges, el Museu de Maricel, ocupa la tercera plaça a la llista amb gairebé 77.000 visites. En el cinquè lloc del rànquing hi trobem el Museu de Terrassa, que ha rebut la visita de 65.600 persones el 2015. El Museu de la Ciència i la Tècnica és un dels tres museus nacionals reconeguts pel Parlament de Catalunya.